Produït i verificat l'òbit, arriba l'amortallament com a llindar que vincula la separació amb el marge. L'amortallament embasta l'estadi d'anar separant-se, l'agonia i el decés, amb l'estat liminar de marge que suposa el velatori. És el darrer moment en el qual es produeix el contacte físic amb el finat. És el darrer instant on encara se li suposa latència de vida al cadàver, la qual cosa afavoreix la comunicació final i la presa de consciència progressiva de la mort. A principis del segle XX solia ser costum preparar-se part de la mortalla en vida. Més de 100 anys després, a Quatretonda, com a molts altres pobles valencians, hi ha dones majors, com Elvira, que ja tenen la mortalla preparada en una caixeta, la d'elles i la dels seus homes també. L'antropòleg James Fraser, en 1922, oferia una explicació del costum estès de tapar els espills després de morir algú en casa. Es temia que les ànimes dels vius, projectades fora de les persones en forma de reflexos en l'espill, pogueren ser emportades per l'esperit del mort que se suposava que rondava per la casa. Per les nostres terres, a Bufali, són directes en la raó. Es tapaven per a no vores dins uns d'altres. La indumentària per a la mortalla era senzilla, sempre dins d'un marge que anava des de l'hàbit religiós al millor vestit possible, passant pels uniformes si el difunt havia exercit algun càrrec públic. A Bocairent era habitual amortallar amb l'hàbit de Sant Francesc i són molts els músics que han sigut soterrats amb el traje de la banda. El velatori és una teràpia col·lectiva, no només per als afectats, sinó per a tots els membres del grup. I és que no podem oblidar que, tot i que el ritus de pas de la mort es canalitza amb el finat, opera fonamentalment per als dolents. La nit de vela és un estat intermedi, l'antesala del més enllà definitiu. El finat ha abandonat l'univers dels mortals, ha perdut les característiques de la seva fase anterior, però encara no ha aconseguit el rang o condició que l'espera més enllà. Per això està en estat de marge. És l'etapa de la metamorfosi. Ja no és el que era, però encara tampoc no és el que serà. No està ni ací ni allà. El marge és el que separa i a la vegada uneix el món dels vius amb el més enllà. El velatori és així el rebedor, la frontissa del traspàs. La casa es buidava. Llevaven mobles, llevaven cossiols, llevaven retrats. En aquell temps ho llevaven tot, perquè tot era luxe, o perquè tot això era alegria. Alhora, altres objectes entraven en escena. Rellotges aturats, canelobres, cadires per a les visites i rosaris complementaven l'escena. Assistim, ara ja, a la transformació del fet individual de morir en un acte col·lectiu per a poder pair la falta.